Aquest sentiment és l'únic que no cediré a ningú. Si això em permet anar molt més enllà del meu destí. Vull que ara tu alliberis La llei de Weki. el meu poder. Vull que ara tu alliberis tot el meu poder. Pots veure'm sola a un racó de la ciutat fosca i freda. La meva veu desapareix entre els carrers de la ciutat. Tu ets l'única persona que vull que em vegi tal com soc. En realitat, aquest món ple d'enganys, aquest sentiment és l'únic que no cediré a ningú. Si això em permet anar molt més enllà del meu destí, i no m'amagaré, no em penediré per aquest instant que no es tornarà mai més a repetir. Vull que ara tu alliberis tot el meu poder, tot el meu poder. Vull que ara l'alliberis. Felicitats, equip d'en Weki. Visca! Hem passat a la quarta fase! Per fi ho hem aconseguit! Aquesta és la de veritat! És la darrera lluita de totes! Qui és aquesta? A veure, i aquest és aquell rei estrany que ens fa participar en aquesta lluita. Però què? Que aquesta és la mare d'en Weki? Ah! Que maca que és! Encara que ahir es barallessin, és possible que demà puguin fer les paus, i si no, demà passat. Si sé que demà vostè estarà contenta, bé, jo també podré ser feliç. Entén el que li vull dir? Fa molt de temps, una joveneta em va ensenyar la importància que tenia el futur. El que importa per viure el present no és el passat, sinó el futur. No em deixes altre remei. Només tens els ulls posats en el passat. Haurem d'aclarir aquí mateix qui dels dos té raó. Llavors, només hi ha una arma divina que et pugui vèncer a tu. Arma de les 10 estrelles! El rei Limoni! Episodi 47. La llei de l'Anon fet rei. On és tothom? Encara no has anat a dormir, tu, Weki? No, alguna cosa em té desvetllat. Tots tres han anat a fer un passeig. Estan nerviosos i no poden dormir. Jo també estic igual. De veritat? Mori. Tant si guanyem com si perdem, la lluita de la quarta fase de demà serà la darrera. Esforcem-nos amb la mateixa il·lusió que ens ha fet haver-nos conegut. Però què dius? Encara que la lluita s'acabi, si ens volem veure, sempre ens podrem tornar a trobar. Si més no, tu i jo anem a la mateixa escola. Segur que ens veurem. Però bé, suposo que serà així si derrotem aquell que es diu Anon. Sí, això és veritat. Oh, me'n descuidava. Té això, t'ho dono. Què és això? És un amulet. El pare em va demanar que me'l posés el dia que vaig tornar. Crec que és millor que el duguis tu. Al capdavall de tots nosaltres, tu seràs la que correrà més perill. Caldrà que el rei et protegeixi. No cridis la malastrugança, sisplau. A més, se suposa que el rei és aquell, oi? Demà guanyarem. D'acord? Sí. Demà per fi serà la quarta fase. Avui tots ens hem esforçat moltíssim. Soc feble, però no penso tornar a perdre. La virilitat es demostra precisament quan se sap combinar la força i la intel·ligència.
Et dono 10 segons. Quan compti fins a 10, trencaré aquestes ulleres. Columna Vil! Gràcies, Denko. Gràcies per creure en mi. La seva vida és 100 vegades més important que totes aquestes intencions boniques. Només soc valent. De boca. Ens n'hem adonat. Nosaltres depeníem massa de tu, germanet Murri. Podem fer les coses tots sols, germanet. Sí, perquè tu ens has ensenyat com les hem de fer. Ostres! Es pot saber què carai estic fent? Hem recorregut un camí molt llarg, però per fi serà la nostra darrera lluita. Sí! Vinga, som-hi! Hem de lluitar amb totes les nostres forces! Sí, tens raó. En Robert et preocupa, oi? Eh? Encara t'agrada, oi? Com ho saps? Jo no en sé gaire d'aquestes coses, però el meu avi un cop em va dir que quan t'enamores d'algú, passi el que passi, no resulta gens fàcil arribar-lo a odiar. Ja. No passarà res, dona, no et preocupis. Segur que recuperarem en Robert. Ho farem derrotant l'Anon, ja ho veuràs. Sí! Què ha estat aquest soroll? Ve d'allà baix. Però què és allò? Això és... Això abans era una muntanya rocosa i ha desaparegut. Ara és una vall. Això és impossible. No sé què deu passar, però això no pot ser. Vigila! Oh.